Ho hem vist en sumaris, el màxim dirigent d'Esquerra Republicana a Balears és a partir d'avui Josep Serra, fins ara vicepresident. Joan Lladó es fa càrrec de la presidència insular. En el Congrés de la Formació Nacionalista s'ha deixat molt clara la voluntat de presentar-se en coalició a les properes eleccions estatals. Les urnes han estat les protagonistes de l'11è Congrés d'Esquerra Republicana. De fet, aquesta cita ha redefinit la jerarquia de la formació a nivell insular, autonòmic i estatal. De les 5 votacions, una de les més destacades ha estat la del nou dirigent de la formació a Balears. Josep Serra, fins ara vicepresident, passa a ser la màxima autoritat autonòmica. De trobar formes, una, d'obtenir una representació amb altres forces conjunta, perquè tenim més garanties d'arribar fora, però les condicions són, evidentment, que no hi ha ni dissolucions ni quedar callats. De fet, Esquerra ha proposat unir-se a la coalició PSM Iniciativa Verds Entesa de cara a les properes eleccions generals. L'avui escollit president insular d'Esquerra a Mallorca, Joan Lladó, insta a enterrar velles confrontacions. Esquerra Republicana ha ofert una proposta d'aportar les sigles en aquest pacte sense que hi ha nombrosa llista, sense que hi ha condició, d'una manera incondicional, esperant resposta aquest dimecres. Si ells no mos hi valen, farem de partit polític. Farem de partit polític i intentarem ser nosaltres a Madrid per nostres propis mecanismes. A principis de la setmana que ve, la coalició progressista decidirà si accepta sumar Esquerra Republicana a les seves files o els obliga a presentar-se a les generals en solitari.